Molt bon dia a tothom, un dimecres més per explicar-vos els principals acords assolits avui a la Junta de Govern. Començaríem amb un contracte que ha costat una mica, finalment, adjudicar, que és el contracte dels serveis de telecomunicacions d'aquest Ajuntament, que finalment ha estat aprovada la seva adjudicació avui a l'empresa telefònica d'Espanya. S'ha fet mitjançant procediment obert, subjecte a regulació harmonitzada, per un import d'uns 5 milions d'euros amb IVA inclòs. És un contracte amb una durada de 5 anys i que s'iniciarà l'1 de gener de 2023. Aquest contracte eh, fa referència a la prestació de tots els serveis de telecomunicacions del nostre Ajuntament pel que fa a la telefonia mòbil, comunicació de dades, eh, parlem de xarxa privada, la connexió també mitjançant les xarxes públiques i el manteniment de les infraestructures de telecomunicacions. L'objectiu d'aquest contracte és que es puguin cobrir els serveis eh, que estan actualment en funcionament, així com l'ampliació de la xarxa existent i el subministrament de tot el material necessari per a la seva implantació. Aquest contracte, que ja vos deia que, que ha costat una mica perquè sí que hi havia hagut una licitació anterior que va passar també pel, pel TACRAC en el, seu, en el seu moment i se haver de tornar a licitar, implica una sèrie de millores també importants respecte al que teníem fins ara hi havia una xarxa que enteníem que, que estava antiquada respecte a les novetats tecnològiques que, que hem viscut en els darrers anys i, per tant, aquest contracte el que permet ara és adaptar-nos a totes aquestes novetats, ampliar el que és l'anxo de banda que, que teníem fins ara, les connexions entre tota la nostra xarxa i, a més, un abaratament dels costos per a aquest Ajuntament dels preus o de les tarifes de la telefonia eh, mòbil. Eh, aquestes són les novetats eh principals, després també vos passarem en detall tot el que implica aquest aquest contracte. Com a segon punt destacat, hem aprovat una subvenció de 66.000 euros a favor del Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació com a aportació anual per finançar l'execució de projectes de cooperació al desenvolupament humà integral a determinats països empobrits. Per tant, aquest, aquesta subvenció correspon a actuacions lluites a terme durant l'any 2022. Un altre punt també que volíem destacar és l'acord per a la continuïtat fins al 31 de desembre de 2023 de les concessions administratives vigents d'ús i explotació de llocs de venda al mercat municipal de llevant, aquestes concessions vencien inicialment el 31 de desembre del 2021 eh, i ja se va fer una pròrroga l'any passat eh, mitjançant acord de Junta de, de Govern per prorrogar fins al 31 de desembre d'enguany. El que hem aprovat avui és una nova pròrroga fins al 31 de desembre del 2023 en favor dels actuals eh, títols que ve justificada per la necessitat crec que comprensible, d'interès general de que eh, tots aquests puestos que hi ha al mercat llevant puguin continuar oferint el tradicional servei públic eh, de mercat mentre es revisa i es determina durant els propers eh, mesos eh, aquest servei per treure nova concessió que permeti també una continuïtat diferent a la que hi havia fins ara de tot aquest mercat. Però el que aprovem ara és aquesta prorga d'un any eh, perquè puguin continuar si no s'aprovés aquesta, aquesta pròrroga, evidentment el mercat hauria d'haver tancat una cosa que crec que tots podem entendre que no hagués estat raonable. Per tant, crec que estem d'enhorabona de que tots aquests eh, puestos puguin continuar oferint aquest, eh, aquest servei. I, eh, en darrer lloc, destacaríem l'aprovació per urgència del projecte de reforma de la font del parc de Sarriera com sabeu, s'està fent feina per posar a punt moltes de les fonts ornamentals de la nostra ciutat, ja s'havia reparat la de Safexina, el parc de ses estacions que ja està en funcionament també la de la plaça París que duia uns mesos també eh, aturada i per tant continuem ara amb aquesta recuperació del funcionament de la font del parc de Sarriera, per tant serà sa propera que, eh, amb la que se podrà executar aquesta inversió que hem aprovat eh, avui i un altre dels punts també que s'han aprovat per part de l'àrea d'infraestructura estructures és l'aprovació per destinar a través del lot 2 de manteniment d'espais verds de la zona de Ponent una remodelació del parc de sa quarantena per un import aproximat d'un milió i mig d'euros. És un espai que com veieu requeria una inversió important i per tant la posem ja en marxa. Al igual que també hem aprovat destinar eh, gairebé 500.000 euros al projecte de millora de l'enllumenat de les zones de Ses Calenes i la plaça dels Nins. Tots aquests projectes d'infraestructures que requereixen també una explicació més detallada eh, doncs donarà compte tot això la regidora d'Infraestructures, Angélica Pastor, els propers dies també en roda de, de premsa. I ara tenim també aquí... A, uns quants regidors també de l'Ajuntament per comentar eh, els seus punts aprovats avui. Començaríem per el regidor de Cultura i Benestar Social, Toni Noguera, que continuarien després amb la regidora de Moral de Ciutat, Neus Trujol, i amb aquest dos crec que bastaria. En acabar, les fareu preguntes sobre els seus temes i després eh, respondré jo a les preguntes d'actualitat. Gràcies. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. A vegades els temes socials no tenen l'atenció mediàtica que potser requereixen, però avui és un dia molt important per a la nostra ciutat perquè concertem dos serveis, especialment per a la gent que més ho necessita. En primer lloc, concertem el servei d'ajuda a domicili. És un concert que arriba fins al 2026 amb un pressupost de 11.614.000 euros. El concert és una eina de l'administració que està connectada a la llei de benestar social que mos serveix que els serveis socials no se mercantilitzin, se pugui posar un preu-hora i se pugui concertar amb entitats del tercer sector. Concretament, les hores que concertam durant aquests anys de dies laborables són un total de 450.960 hores que serien unes 112.000 a l'any aproximadament i a nivell de festius 2.880 hores, 720 a l'any. Les entitats que han tingut aquest concert són Intres, són Arrels i Ales de Mallorca i després aquesta és graciosa perquè crec que per primera vegada un, un servei de Palma està concertat pels treballadors socials de la part forana cooperativa. Eh? Um, aquest servei especialment eh, ajuda a les persones que necessiten ajuda a casa seva, especialment la gent, la gent gran, i és un servei imprescindible. Canviem totalment el concepte, abans era un servei estrictament assistencial i ara serà un servei de prevenció. Un servei de prevenció d'un dels pitjors problemes que tenim a la nostra ciutat, que és la solitud de la gent gran aquest servei detectarà aquests casos d'aïllament i aquest servei derivarà a altres serveis de l'Ajuntament persones que puguin estar totes soles o que en el seu dia a dia no puguin desenvolupar una vida normal. Després eh, també concertam, en aquest cas, eh, perdoneu, eh, voldria també eh, plantejar l'esforç que ha fet eh, l'Ajuntament de Palma en relació amb el tema econòmic. L'hora ordinària passa de 20 en 20 euros a 25,53, això suposa un 26%, un 26 més, i la festiva passa de 26,84 euros a 35,41 euros. Eh? Aproximadament, el servei d'ajuda a domicili augmenta uns dos milions d'euros eh? per cuidar a la gent que més ho necessita a la nostra ciutat. Després tenim el servei de menjar a domicili, que aquest servei està concertat eh, en Creu Rotja. És la primera vegada que aquests dos serveis estan concertats. Va destinat a 550 persones majors de 65 eh, anys. Tenim place, bueno, places de menú complet, eh, 108.283 menús, que són molts, i plaça menú dinar, 66.016, mm. mm plaça Menús Sopar 2085, doncs, Menús, i la quantia total del concert és de 1.611.314 euros. A partir d'aquí, dos serveis molt importants per a les persones que estan a casa seva i més ho necessiten, una quantia molt important de factor humà i dos serveis imprescindibles. Avui també un altre dels acords que han pres a la Junta de Govern, que consideren que tenen molta rellevància, és que avui hem acordat fer també una oferta pública de compra del segon solar que tenen els copropietaris de Lluït Sitjà. Com sabeu, l'Ajuntament de Palma tenim un interès prioritari en comprar els terrenys de Lluït Sitjà per recuperar-los i fer allà equipaments i zones verdes perquè puguin ser un espai familiar i d'usos socials que ara mateix és un solar tancat i a més a més ha estat un solar amb una certa polèmica no? o una certa problemàtica que ara pareix que estem encaminant a resoldre perquè han estat més de 20 anys d'un espai que està en desús i que hi ha diferents propietaris que no li donaven un destí i que no tenien projecte per a aquest espai. No? Quan es veu fa ja aquest mes de, de juliol vàrem fer aquesta oferta pública per comprar el terreny de Lluït Sitjà amb més d'11 milions d'euros, que és la taxació oficial que tenim, i vàrem aprovar aquesta compra. Hem tingut converses amb el Mallorca i amb l'associació de copropietaris, que són la immensa majoria dels propietaris que té el Lluït Sitjà, i fa més, gairebé dues setmanes vàrem arribar a un acord en les tres bandes, allà on l'Ajuntament de Palma, per Ajudar i facilitar que aquesta compra se pogués realitzar, ens van comprometre a ampliar l'oferta de compra en aquest segon solar que eh, tenen els mateixos propietaris, que és un solar que està enfront de Lluís Sitjà i és un solar residencial. Per tant, nosaltres també tenim un cert interès en comprar-lo, no només per desbloquejar la compra de Lluís Sitjà, sinó també per poder fer habitatge públic en aquella barriada. I, per tant, tindrem un solar nou de residencial ja ho podrem fer una finca d'habitatges, que ara estem calculant la quantia, però és un, és un, és un solar que m'ho pareix molt interessant. Um, I per un altre costat, um, donant compliment en aquest compromís, com de que vàrem adquirir amb el Mallorca i amb l'associació la de copropietaris, que en es, uh, a les dues parts els interessava que si fèiem la compra, ja féssim la compra dels dos solars per no deixar aquest solar residencial eh, aïllat, diguéssim, i que haguessin que fer una gestió als propietaris per vendre-lo o per donar-li un ús. Per tant, eh, avui hem fet aquesta aprovació. Aquest solar està valorat amb 1.700.000 euros i ja hem aprovat també eh, aquesta, bueno, aquesta disposició de recursos econòmics. Com sabeu, els propietaris que vulguin, perquè això és una oferta voluntària que han de fer cada un dels propietaris, han d'anar a un notari que està assignat pel Col·legi de Notaris a depositar el seu títol de propietat i acceptar aquesta, aquesta quantia econòmica i tenen fins dia 1 de desembre per fer aquesta, aquesta gestió i ara, amb aquesta aprovació que hem fet avui, ja totes les persones que vagin fins dia 1 de desembre hem d'analitzar i hem d'aconseguir com a mínim el 60% dels títols, com hem dit moltes vegades. Si dia 1 de desembre hi ha el 60% dels títols depositats a la notaria, nosaltres efectuarem de manera efectiva la compra de tots aquests títols que se'ns hagin oferit. I després iniciarem una segona fase per comprar la resta de títols, perquè nosaltres, ho hem dit sempre, tenim la voluntat i l'interès de tenir el 100% de la propietat. Però ja no només serà el solar de Lluís Sitjà, sinó serà el solar de Lluís més aquest solar residencial veïnat. Per tant, nosaltres ens vam comprometre fa dues setmanes amb el Mallorca i amb l'associació de copropietaris en fer aquesta, aquesta passa i avui ja la feim i no només és un compromís verbal, sinó que ja és una aprovació de Junta de Govern, per tant, té una vinculació jurídica a part del compromís i de la voluntat de dur endavant. Per tant, entenem que aquesta part que ens implicava a en nosaltres ja dona compliment a les a les necessitats o a les demandes que tenien per part dels propietaris i, per tant, això ajudarà i facilitarà que la majoria de propietaris mos oferisquin els seus títols per, per vendre-lo. Aquesta era la informació que vos volien donar i ara en Xisco vos, vos ampliarà. Gràcies, buenos días. Bueno, jo el que quería decir en primer lugar... Es que bueno, estamos ante un proyecto que ya, ya cuando lo explicamos lo estuvimos poniendo en valor, que es un proyecto que llevaba décadas pendiente de llevarse a cabo. ¿no? Entonces, yo creo que también es de, de justicia pues reconocer el trabajo de, de la regidora Neustruyol y del área de modelo ciudad, porque era un proceso que llevaba años pendiente de llevarse a cabo y sobre todo que son a través de un, compre, de un proceso de compra voluntario que está previsto en la ley, pero que no es muy habitual. Entonces, la, cómo se ha tramitado y cómo se ha gestionado a nivel administrativo y todos los trámites que se han tenido que hacer, yo creo que hay, que hay que reconocer esa parte y hace que hoy sea posible pues que hayamos llegado al resultado que está a punto de, de producirse. ¿no? Y también pues, eh, poner en valor dos cuestiones más. Por un, por un lado, desde el área de deportes... Creo que de esta manera podemos conseguir obtener más espacio para equipamientos deportivos en la zona. Estuvimos presentando esta semana con las entidades vecinales las diferentes alternativas e ideas que podía haber y bueno, aparte de que mostraron su, su apoyo a esta iniciativa y a la necesidad de que en, en los barrios de la zona pues tengamos más equipamientos para deportes es absolutamente fundamental. Y una última cuestión que lo hemos repetido en otras ocasiones y la regidora Trujillo lo estuvo comentando también el, el lunes es el tema de la memoria deportiva. Eh, en muchas ocasiones el tema de la, de la memoria deportiva, lo que sucedió en nuestra ciudad. A, en el ámbito del deporte pues se acaba olvidado ¿no? cuando pues una concreta instalación desaparece o cambia el uso como ha, ha pasado en otras ciudades ¿eh? que no pondré ejemplos pero en otras ciudades de españa ha pasado ¿no? como estadios que bueno fueron un referente histórico para muchas generaciones ya no estaban ¿no? entonces en, en palma esto no será así con el, el caso de Luis ¿no? entonces conseguiremos preservar ese, ese espacio para la ciudad incorporarlo a, al Parc de la riera y contar con equipamientos. o sea que yo creo que la verdad es el mejor resultado que podríamos tener para un espacio que como ha comentado la regidora pues ya llevaba años uh, abandonado y que requería de una solución.